Hola, què tal? Va, que ja som divendres 14 de febrer i arrenquem un nou Infopodcast per repassar, com sempre, l'actualitat de la comarca en 3 minuts. I avui ens anem cap al nord de la comarca. L'Infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. Perquè hem sabut que Sant Vicenç de Torelló ha desencallat després de 12 anys el pla urbanístic de Borgonyà. Natàlia Peix, benvinguda. Hola, què tal? Doncs sí, segur que la majoria dels que ens escolteu coneixeu Borgonyà i la seva singularitat com a antiga colònia tèxtil i les seves característiques especials pel que fa als habitatges i a la configuració urbanística. Per mantenir aquesta essència històrica, però alhora que els veïns puguin adaptar les cases a les necessitats actuals, el ple de l'Ajuntament de Sant Vicenç ha aprovat el Pla Especial Urbanístic de Borgonyà. Aquest pas estava encallat des que 12 anys enrere es va declarar la colònia com a bé cultural d'interès nacional. I perquè a efectes pràctics, què suposa aquest pla especial? Doncs resol aspectes com, per exemple, de quins colors es poden pintar les façanes, com han de ser les finestres i aïllaments si es canvien, o quin tipus de teulada poden construir. Un dels principals inconvenients de moltes cases de Borgonyà són les seves dimensions reduïdes, perquè medeixen uns 55 metres quadrats, i per tant hi ha veïns que opten per engrandir els habitatges pels patis, cobrint-los, o bé fent el que s'anomenen llucanes, que són unes finestres verticals a la teulada que els permeten créixer en alçada fent un segon pis. De fet, si no recordo malament, ja hi havia un primer pla aprovat que la Generalitat havia desestimat. Exacte, l'Ajuntament en va aprovar un el 2017, però el govern el va tombar el 2018. Ara fa un any i mig, l'actual equip de govern ho va reactivar i el document s'ha treballat conjuntament amb el Departament de Cultura. Per això confien que ja serà el definitiu i que podrà tirar endavant. I canviant de qüestió, aquesta setmana s'ha commemorat el Dia de la Dona i la Nena a la Ciència. Sí, en concret es commemora l'11 de febrer i al voltant d'aquesta data s'organitzen activitats que volen fer visible l'exclusió històrica que hi ha hagut del col·lectiu femení en la ciència i també fomentar vocacions científiques en les noves generacions de nenes. En aquest sentit, fins al dia 11 de maig, el Museu del Ter acull l'exposició titulada Invisibles i ocultes, que recull la vida i l'obra de 24 dones científiques de tots els temps i d'arreu del món. Precisament com a activitat complementària d'aquesta mostra, avui l'ambientòloga i professora d'Oceanografia Física Núria Casacoberta de Malla, que és una de les protagonistes de l'exposició, fa una conferència al Museu Manlleuenc a 7:15 del vespre. Doncs molt interessant, Natàlia. Moltes gràcies, bon cap de setmana i que vagi molt bé. Nosaltres ens retrobem dilluns. Apa, adéu. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.